Un total de 22 nins sarauís han passat avui matí per la clínica per fer-se la revisió de la vista. Passen l'estiu a Mallorca amb famílies d'acollida i cada any tenen accés a una revisió pediàtrica, bucal i oftalmològica de manera gratuïta. Segons l'oculista, la majoria tenen una visió perfecta i només un d'ells necessitarà d'ulleres. I només és en certs moments del dia, no sempre. El doctor explica que la majoria dels nins sarauís passen més temps en espais oberts i no cansen tant la vista. Es quedaran a Mallorca fins dia 1 de setembre i de moment sembla que estan encantats amb ella. ¿Nos puedes contar un poco qué haces en verano aquí? Voy a la playa, a la piscina, a los amigos. ¿Ya tienes amigos por aquí? Sí. Paso, estoy aquí, estoy bien, sí, agrado mucho. ¿Has estat sempre a la mateixa família o vas canviant? No, la mateixa. O sigui que ja estàs acostumat, ja ho coneixes tot. Sí. I els gusts que estàs per aquí en verano, què has fet? Iremos a conversar, jugamos, iremos a fiesta. I el Consell Regulador de la Denominació d'Origen Oli de Mallorca ha desenvolupat un projecte